Gràcies. Bé, en primer lloc pregaria a l'equip de govern que ens enviaren un correu electrònic com han quedat, diguem, estructurats les competències després de la redistribució. S'agrairia que ens enviaren el correu i així ja ho tindríem tot clar. Després, un altre prec és que, donat que s'estan produint robatoris, normalment de diners i joies en les cases de persones majors que viuen a soles, i donat que és més que probable que els presumptes lladres siguin del poble, i diré per què. Primer, perquè, diguem, farà com unes setmanes li entraren a una persona d'un veí del poble, conegut com Jaume Talala, i ell estava dins de casa. Aleshores va identificar a la persona que era, i és una persona que és, diguem, coneguda dels serveis socials de l'Ajuntament. I segon, que una persona que viu a soles, perquè dic que són presumptament del poble, normalment, si no és un caràcter conegut i està a soles, en molts dels casos no obri. Aleshores també ho dic perquè en cases que han entrat no ha hagut una deixada de deixar en desordre tots els elements, és a dir, que s'ha produït molt netament, és a dir, quasi considerem amb la permissivitat de la persona major. Per això dic que presumptament són persones així conegudes. Què preguem? Que la policia o que a qui li corresponga patrulla més per al nucli antic, que es passegen a peu, si pot ser, i així els veïns els informaran de primera mà del que passa a diari. En un altre ordre de coses, hem tornat a trobar a faltar que la corporació municipal no hagi fet menció en els assumptes oficials de les persones que des del darrer ple s'han llevat la vida per les dificultats que comporta viure diàriament sense trobar solució als problemes econòmics. Això per a nosaltres almenys té un nom que es diu violència de classes i ens agradaria que es condemnara també aquest tipus de violència. Una pregunta. El CEIP Jaume I té una font en el pati per a xiquets per a beure aigua i vaig posar en contacte ja fa molts mesos en el director. Va dir que donaven part a la brigada d'obres, el senyor Reyes concretament, i en novembre de 2012 li donaren l'últim avís. El polsador està estropeat i aleshores la pregunta és per a quan pensen arreglar-la. Com dèiem abans, vostès mateixa varen fer molta publicitat en el periòdic que anaven a gastar-se, no sé si 200 i pico mil euros en els centres escolars i aquests xicotets detalls fa que els nanos no tinguin aigua en el pati, tinguin que portar la botelleta, en fi, és un poquet d'això, de desassosiego per part dels nanos, prenguin les mesures pertinents. Després, dir-li també que la documentació per a aquest ple l'he tornat a rebre en castellà, llevat de les convocatòries i de les comissions i del ple, si bé és veritat que el passat dia 21 he rebut una notificació en la qual vostè comunicava als diferents departaments de l'Ajuntament que em remeten ja la documentació en valencià. La pregunta és, vol dir això que per al proper ple, des del proper ple ja rebré la documentació en la meva llengua? Després, per acabar, un prec i una pregunta. El passat dissabte del matí es presentà a la Casa de Cultura, el seu partit, el Partit Popular, presentaren, pot ser, manual de bones pràctiques, era? Guia de bones pràctiques del Partit Popular. Segons la informació que tinc, hi havia pràcticament el doblaven o quasi triplicaven les forces de seguretat als manifestants, la gent que se va manifestar a Vic. I segons tinc entès, la policia va prendre per complet les instal·lacions, rossant en algun cas els mals modos. Doncs hi havia joves que entraven i eixint de la biblioteca, els acompanyaven, els interpel·laven, rossant un poquet els mals modos o excedint-se un poquet en les seues funcions. Jo penso que des de l'O això contrasta, els modos empleats contrasta un poquet per la guia en les bones pràctiques que anaven a presentar. Tanta seguretat i tanta protecció dels ciutadans vol dir que alguna cosa està fallant en aquest estat de dret. Jo em pregunto, de qui es protegien? Dels ciutadans de peu? A mi sempre m'han dit que el que teme algo debe. Volia fer-los una pregunta. Hi havia en la delegació que vingueu, o en els representants que vingueren, algun membre del grup mixt o del grup de les Corts Valencianes, dels imputats? Volia dir que no m'eixia. Aquesta és la pregunta. I el prec és que una altra vegada prengui les mesures pertinents i informen amb antelació als usuaris perquè no s'emporten sorpreses desagradables com les del dissabte. Gràcies.